Doncs bé, com dius, el quart partit en 12 dies, una mica amb la idea de tenir la mateixa energia i la mateixa mentalitat i el mateix treball que la resta, que els anteriors partits. I en aquest sentit segur que serà més difícil perquè doncs, l'acumulat suma, no? Però que jo penso que una mica el punt és aquest, no? Poder arribar amb bona energia, amb bona comunicació i poder seguir una mica amb la línia de treball que estem fent els últims partits i amb la confiança de poder competir bé. Jo penso que l'equip ha treballat sempre molt i el treball al final dona els seus fruits i doncs, bueno, s'han acumulat aquí una sèrie de factors. Evidentment, el fet de guanyar el Prat després de posar-se al final els últims moments, no? I poder dur-nos la victòria és un cop de moral i de reforç en el treball i llavors també doncs, que una mica totes les sinergies, no, del treball que estàvem fent doncs, s'han pogut anar veient en competició i esperem que ho puguem anar creixent en aquest sentit. Vull dir que crec que tenim molt marge encara, però jo crec que és una mica la suma de diverses coses, del factor una mica de moral i de confiança que et dona guanyar, amb tot el treball que hi ha al darrere i una mica la confiança en el treball del dia a dia. Bé, doncs molt content per ell. Jo crec que tots els jugadors treballen molt, en Jaume és el primer, moltes vegades amb aquest esforç, amb aquest treball, i content que li sortissin les coses amb atac, però bueno, una mica això, content pel seu bon partit, igual que en altres moments hi haurà altres jugadors que segur que els sortiran bé les coses amb atac. Bé, doncs un repte de seguir enganxant a la gent, a l'afició, i sortir des del primer minut demostrant que volem jugar un bon bàsquet, que volem seguir amb la línia de joc, de la línia defensiva que ens permeti estar sòlids a darrere i anar millorant les coses d'atac i que això pugui animar a Fontejau i pugui ajudar-nos, no, a aconseguir la victòria i seguir creant afició. Bé, Melilla és una plantilla molt, molt compensada, té un joc de diferents posicions amb molt de talent i sobretot són perillosos, no, doncs en situacions de joc sense pilota, d'indirectes, amb el Rakosevic, el Maiza, no, a la posició de dos, que són jugadors que ara estan en un bon moment. Tiradors com el Mazaira, no, que els hi obren el camp, però el Gorgemans també pot jugar i juga molt bé el poste. Bueno, és un equip amb molt talent ofensiu, no, que juga molt bé bàsquet, i el que hem de mirar doncs, és que no estiguin còmodes, perquè si no serà difícil. Després hi ha l'Àlex Llorca, que retornarà aquí a Fontejau després de l'experiència l'any passat i segur que estarà amb moltes ganes, que té molta capacitat de notar en situacions de contra un. I al final això és un equip que ve de guanyar, allí va jugar a Osca, sí que venia d'encadenar alguna derrota, però molt perillós i que haurem d'estar molt bé darrere i per poder competir contra els seus jugadors i contra aquest talent ofensiu que tenen.